¿Qué tipo va a dejar de desanimar? Es exactamente al cambio. Harry dijo sobre una escombra voladora de banda en el fondo. Aprender a volar era lo que más lo hizo y feía, pues paraba al camino. Las clases de amor comenzarían de yo. Me escondieron. Sí. Y el Gryffindor y el Slytherin las fallan yo. ¿Qué tipo va a dejar en el episodio? En què s'escapava pels pies d'esmalt, que els perseguien en helicòpter, però no era l'únic. Per la manera com ho explicava qualsevol hauria dit que el semàfor final s'havia passat gairebé tota la cançó. En episodis en què s'escapava pels pèls dels murs que els presents passaguien en helicòpter. Primer era l'únic, per la manera com era explicat. Qualsevol hauria dit que la sense un final s'havia passat gairebé tota la infància passejant amb el cap damunt d'una escala. Fins i tot el que explica aquí en 5 o 4, la primera. ¿Te vas a estar bien? No, sí. Ala delta. ¿Qué es eso? Ala delta. El Nimitz mai no havia pujat en una escombra perquè la seva àvia no li havia deixat ni tan sols acostar-se. Personalment, el Harry creia que l'àvia no anava en perquè en Nimitz ja patia prou accidents amb els dos peus a terra. L'Hermione Granger estava gairebé tan nerviosa per ajudar a volar com el Nimitz. Era una cosa que no podia aprendre de memòria d'un llibre, tot i que ho havia intentat. Dijous, a l'hora de... Dijous a l'hora de... L'àvia no anava a parlar perquè en Nadia ja tenia prou accidents amb els dos peus a terra. I el meu menjar estava malament i les interrompades per la meva vida. ¿Cómo son los que juegan a Quidditch? Pues no sé por qué he hecho el trabajo. ¿A mí no quiero otro lado? Solo una escombra. Solo una escombra. Y ya pronto es que nunca de llespa amb tres... Cèrcols. Cèrcols. A cada costat. Un més alt. Pilota. Sí, sí. A sobre d'una escombra és... A una ala de el que creieu que juga, sí. Amb una escombra, quatre pilotes, i les mitges és una pilota. Sí, però les mitges... Durada. Sí, imagina. Les dues aquelles que...